Hola i benvinguts! En aquest vídeo examinarem la potència i la poderosa eina d'organització que són les etiquetes en el nostre correu corporatiu. Per veure aquest fet, anirem al nostre correu electrònic i podrem examinar les etiquetes des de dos punts de vista. El primer que farem serà veure des del punt de vista organitzatiu. En el menú que localitzem a la nostra esquerra veiem la secció d'etiquetes. També, si despleguem el més, podrem veure que apareix l'opció de gestionar aquestes etiquetes. Anem a veure com funcionen. El primer de tot serà crear una etiqueta. Com podeu veure, només vull que sigui un exemple. A aquesta etiqueta li podem assignar un color diferent que ens resulti atraient. En aquest cas, aplicaré aquesta etiqueta als meus dos companys formadors. Seleccionem etiquetes i li apliquem. Fixeu-vos com apareix aquesta etiqueta que jo he generat en aquest correu electrònic. Posteriorment, selecciono el meu altre company i faig el mateix procés. Quin avantatge té el món de les etiquetes? Que jo puc fer doble clic i només veuré els correus electrònics d'aquelles persones o contactes que jo he categoritzat o he organitzat. Us podeu imaginar que creant moltes etiquetes puc localitzar la informació d'una manera molt més eficient. Aquesta és la primera versió de les etiquetes, organitzar. També, si seleccionem gestionar etiquetes, puc amagar o mostrar diferents etiquetes i fins i tot les puc eliminar. Anem a veure la segona versió de les etiquetes. Per què serveixen? Serveixen per realitzar agrupacions de persones, com equips docents, grups de treball, etc. Per fer això, haurem d'anar a contactes de la meva G Suite, en aquest cas de la Fundació Universitària Martí l'Humà, i una vegada allà ens trobarem una altra vegada la secció etiquetes en el menú de l'esquerra. Anem a generar un nou grup, per exemple, projecte competències. I desem. Aquest grup o etiqueta serà per aglutinar tots aquells correus que jo vulgui. Ho puc fer de dues maneres, clicant i després arrossegant o arrossegant d'un en un. En aquest cas ja els tinc els dos marcats i els afegeixo a aquesta etiqueta. D'aquesta manera, projecte competències fa referència a aquestes dues persones, els dos meus companys formadors. Una vegada ho tinc generat, ho puc referenciar al redactar un correu. Anem a veure un exemple. Fixeu-vos que en destinataris jo podré posar projecte competències i directament m'apareix que són dos membres, els que jo he afegit anteriorment. D'aquesta manera puc enviar correus electrònics d'una manera molt senzilla. Fins i tot em diu que si vull afegir a una altra persona perquè detecta que s'ha visualitzat anteriorment. Podem posar un assumpte, exemple, etiquetes, grups, tot ok. I d'aquesta manera podrem treballar d'una manera més efectiva. Recordeu que podem enviar el correu immediatament o que podem programar aquest enviament perquè es faci
en hores més adients. Això és tot. Fins la propera.